Bueno, dia 8 d'abril, dissabte, ens trobem a Montblanc i ens agrada fer la nostra travessa a Montblanc, Vilanova. Venga, vámonos. Atravesamos el puente y a la dreta. Joan! Vinga, sortint de Montblanc. Joan! Vámonos! Ara passarem per Pont Vell. Bueno, el Pont Vell de Montblanc, les muralles al fons. Bueno, una petita avaria, intentant arreglar la cadena. Molt bé. Càmera lenta, sí senyor. És quan millor es tira. Epre! Vinga, crac. Molt bé. Vinga, Pedro. Vinga, aviam si tirem. Vinga, a veure. Esta es buena, esta es buena. Mira, mira, qué bonito, qué verde, que se ve todo esto, Ara ja vamos tranquilos, Que macos el camp amb aquest verd, Ara estem a punt d'arribar a Cabra del Camp. Hem entrat a Cabra del Camp i anem seguint. El Pedro, Joan i el Miquel, aquí davant. Hosti, bé. Bueno, la pròxima parada divertida seran els ponts del riu Gaià. Sí, no, yo también voy así. Por aquí vale. No hi ha pont? Joder! Roli, saps per què? Perquè com que tinc la màquina aquí a la mà... Espera, que ara mateix... És que... Aquí anem passant aquí les bicicletes. Això li diu mountain bike. Això és mountain bike. Tot terreno. Aquest l'oli... Bueno, ara aquí es tracta de passar el tàndem. Ha desaparegut el pont, com podeu veure. Ens hem tingut de descalçar. I aquí vamos. Mira, ves allí, la d'allò, està el suport del pont que l'han... Venga, vámonos. No pasa nada, es un poco fresquita y ya está. Papá, no corras tanto, papá, no puedo correr tanto, no corras tanto. No corras tanto, papá, no corras tanto. Bueno, pues aquest any ens han tret els ponts, no hi ha manera, tu. O sigui que... Emilio, unos cuantos hemos pasado con las botas puestas. Como los soldados. Y otros lo han quitado, sí. Esto es cuestión de decidir. Ya está, ya no puedes hacer nada, Emilio. Ya estás dentro. Venga, se acabó la broma ya, hombre. Muy bien hecho. Qué remedio. Hombre, venga, claro que sí. Tira la patilla, es igual, tira. Sí, esto se seca. Ahí, ahí. Venga. Venga, muy bien. ¡Ánimo! Pedro, què fotos, tia? Molt bé. Home, des de luego tens les botes seques, això sí és veritat. Del tot.
Emilio! No, perquè a la que et poses el peu mullat a la bota ja la mulla. He caigut una sabata abans. Ah! Hòstia, llavors... Vinga, l'Oli, per arriba! Molt bé! La cala tela, ¿eh? Vinga. Madre mía, mi pobre zapato. Crec que falta o l'últim o el penúltim. Bueno, després de passar el riu Gaià 3 vegades pel mig, perquè els ponts estan trencats, ara estem arribant a Vila-rodona. Bueno, hem arribat a Vila-rodona. Aquí ens agrupem una mica. Joan, molt bé, tio. Vila-rodona. Molt bé. Això, Paro aquí i començo per aquesta filada, saps? això. Acabo per aquesta i començo per l'altra. Bueno, estem arribant a un altre poblet. No sé com se diu, però són aquests poblets tan macos de Tarragona. Plaça Major. Bueno, aquesta és la platja de Sant Salvador, que hem de dinar. Sergio, ¿qué tal? Muy bien. Oye, un placer pedalear contigo otra vez, ¿eh? Pues hacía tiempo. Ya hacía tiempo, tío. Yo me estrené con una Montblanc. Con una Montblanc, Joan. senyor. Què tal? T'ha agradat la sortida? Sí, molt bé. Ha sigut maca, hòstia, el tros aquell del riu, quina aventura, tio. Ostres, pues, llàstima perquè allà hi havia uns ponts de fusta molt guapos. Bueno, Joan, què tal? Bueno, ja hem dinat, Ruta preciosa, ja estem per Calafell. dia preciós. Un dia fantàstic, Bé, xula la ruta, Ruta molt maca perquè combina de tot. Combinada tot, tu. Galeres, pla, una mica d'asfalt, Una mica d'asfalt. una mica d'aigua, I ara ja acabem a la platja, que és una delícia acabar aquí, el riuet que... Bueno, estació de Vilanova. Aquí queden uns companys. Bueno, estem entrant a Sitges. Bueno, estem a Sitges i anem seguint. Bueno, ara hi ha una mica de calma perquè, Déu-n'hi-do, la quantitat de cotxes que estan passant. Ara està la cosa tranquil·la. Port Ginesta. Bueno, arribem a Sant Climent de Llobregat,